que els ocells tenien dents, hi havia un corb amb unes plomes molt negres, ben llustroses i brillants, com les plomes de tots els corbs. Un bon dia, aquest corb es va trobar un bocinet de formatge. Oh, que bé! Per fi menjar com Déu mana. Aniré a una branca d'un arbre molt i molt alt per menjar-me el tros de formatge tranquil·lament. Aquell formatge tan exquisit i tan bo va fer venir la senyora Guineu, que era llesta de mena i tenia un nas molt i molt fi. Quina bona oloreta! Si és aquell formatge fresc tan bo i el té el corb, això no pot ser, l'aniré a prendre jo. Ho, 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 ho! La Guineu, en veure el corb, li va dir intentant ser la més simpàtica i amable possible. Bon dia, estimat corb. Avui feu molt goig, esteu molt maco. Sembleu el fill del rei. No hi ha cap altre ocell en tot el món sencer que sigui tan bonic com tu, amb aquestes plomes tan negres que tens, que semblen carbó, i tan fines com la seda i tan llustroses i tan brillant com el sol. Ah, sí? De veritat creus això de mi, senyora Guineu? Em fas molt contenta. Tu també estàs molt maca. Sí, i tant, estimat corb. I encara us diré més, la vostra veu és tan fina i tan elegant com les vostres plomes. Oi, oi, em faràs posar vermell amb totes aquestes coses tan maques que em dius. No sé per què no volen ser amics teus els amics del bosc. Tan simpàtica i tan amable com ets tu. Jo tampoc ho sé. No entenc res. Sort que tu ets tan llest i tan maco que m'entens. Ets millor que tots els ocells que he vist mai. I mira que jo he viatjat molt i he conegut molts ocells. El corb, pobrissó, quan va sentir totes aquelles paraules tan maques que li deia la senyora Guineu, es va posar més feliç que una nit. Li mostraré el corb a la Guineu que les meves plomes són les més maques de tots els animals del bosc i que la meva veu és la més fina de tot el món. El corb va obrir el bec per mostrar tota la seva bellesa i de copte, xof! Resulta ser que a l'obrir el bec li va caure a terra el bocinet de formatge tan bo que portava. La Guineu, tan astuta i llesta com ràpida, va fer un bot i va agafar el bocinet de formatge del terra. Ha, ha, ha! Ja ho he planejat tot. Tot ha sortit fil a l'agulla. Ai, aquest corb sempre seguirà sent el mateix. Ai, estimat amic corb, n'heu de creure tot el que diu la gent perquè hi ha gent molt llesta com tu. Ha, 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 ha! Maleïda Guineu, no me'n refiaré pas mai més de tu. Poca vergonya, que ets una poca vergonya. Ara entenc per què ningú és amic teu, però aquesta me la pagaràs, ja t'ho dic jo ja. I el pobre corb, des d'aquell dia, ja no es va refiar mai més de ningú. Encara es diu ara que hi és en aquest bosc tan llunyà, a dalt de tot de la branca d'un arbre molt i molt alt, i que te crac, que te cric, conte finit, que te crac, que te